Molt bona nit a tothom i sigueu benvinguts i benvingudes a Nits d'estiu a la Maca. I avui, com podem veure, hem canviat una mica el set, hem posat dos sofàs perquè ha de cabre una quarta persona, ella és Sada, que ara presentarem en una petita entrevista que li tinc muntada. I després farem la tertúlia, aniran sortint temes i tal, com sempre, vaja. Però en l'invitat. Però abans de començar, m'agradaria presentar el grup Los Semáforo. A la meva dreta, Jordi Martínez, ja l'hauríeu de conèixer. I a qui també hauríeu de conèixer és a Pau Serret, a la meva esquerra. I no res, ell és Sada, per a qui no el conegui, normalment el coneixeu pel tema del modelatge i tot això que fa. Vaig veure per la teva pàgina web que també fas de zapato. Era zapato, però no és un estiu. Hòstia, vaja. Bueno, te tinc preparat un petit joc després sobre el tema este, que ja el veràs. Si te'n recordes de com anava... Algo. Vale. I després, has estat d'enginyeria? És possible també? Sí, ara mateix me queden 2 anys. I és d'enginyeria robòtica. Hòstia, collons. Pues en això m'agradaria començar la primera pregunta que t'havia preparat. Quins han sigut els teus estudis, a quin institut vas estudiar, perquè ets d'aquí Tortosa, no? Sí, al l'Ebre. Al Illes de l'Ebre? I vaig fer un grau mitjà de mecanització i després vaig fer com un grau mitjà també de CNC, Computer Numerical Control. Sí, i després ara estic fent la carrera que és com vaig fer un examen i una prova d'anglès i com ho vaig passar, ara estic al segon any de la carrera. A quina universitat? A Cardiff. Cardiff. Vale. Perquè he vist que, he estat mirant una mica d'estalc a la teva pàgina web i he vist que freqüentes molt Londres i Espanya, no? Sí, Londres per treball, sí, per càstings. Vale. O sigui, tens com la productora o, no sé com se diuen. No, però normalment és com Londres en si, són més treballs de surt. I allà que estàs per agències o...? Sí, vaig per agències. O sigui, jo mateix tinc com un moderagent, és com un representant, un manager, que m'organitza això. Vale. I és que dius que per aquí a Espanya no et surten tant de treballs? Sí, me surten, però a Londres més, i a part com jo estic a Cardiff i vull acabar la carrera, Londres no tinc a prop. Vale. D'anglès deus tindre un nivellazo que... Ara bastant bé. He vist que dominaves bastants d'idiomes, o sigui, català, castellà, anglès, francès... no sé. Sí. Segurament no. Després si vols fer-nos alguna petita demostració, si durant el podcast vols anar canviant d'idioma, cap problema. I després, l'altra cosa que et volia preguntar era com va començar tot això del tema de posar davant d'una càmera i tot això. O sigui, com comences a tot aquest món? Sí, el primer va ser un desfile que me van simplement... O sigui, jo vaig anar, crec que era al Corte Inglés, ara no estic segur. I sí, me van preguntar si volia desfilar per una marca. Però o sigui, com és això? Tu vas anar al Corte Inglés a comprar i te va... Sí, un home me va preguntar si volia. Ah, sí? Però jo en aquest moment tampoc era, a veure com ho dic, no estava molt informat sobre el tema i el que li vaig dir que m'ho pensaria. Que no ho sé, me va donar la targeta. I ho he pensat i he mirat una mica sobre el tema. O sigui, tal qual, Corte Inglés. Sí. De res a Corte Inglés. O sigui, podríem dir que tu no vas buscar la carrera de model, sinó que la carrera te va arribar a tu. No vaig buscar. Però normalment se pot buscar, òbviament, però sí que la majoria és que, sobretot ara, avui en dia és més per Instagram i per xarxes socials. Sí. Però sí que normalment és com te busquen ells, és més proporcionat. Hòstia, però és una mica fora que si de cop te truquen, no sé què, del Corte Inglés, que és del Corte Inglés. Sí, és com, ara estic caminant pel carrer i tu me preguntes si vull participar en el teu programa. Hòstia. Però després a l'hora de contar-ho, jo vaig anar a comprar uns tejanos al Corte Inglés i vaig acabar fent una carrera diferent a la que saps? I clar, en aquell moment la teva idea què era? Tu cap on te dirigies? Tu eres de zapato o...? Sí, jo vaig acabar el curs de zapato i precisament jo vaig anar a Londres per la idea de millorar l'anglès i per lo de zapato. I ara que estic ahí m'he sortit més treballs com a model i tal. I després lo d'enginyeria sempre ho havia tingut al cap, però no en sèrio, just
i ara doncs... O sigui, era com algo que dius, bueno, potser un dia faig, potser un dia faig i al final, pap, de tot. a la musical. Hòstia. I lo d'Azafato, pot dir la companyia a la que treballes? Sí, era... O no va per companyies? Sí, va per companyies. Prefereixo no dir-ho, però vale. amb qui he fet el curs. Vale. Que és CAE, a Tarragona. Vale. I que és una formació de 2 o 3 mesos. Sí, 4 mesos crec que era. Sí. I ja està, en aquesta formació pot ser... Normalment en aquesta formació és com fas procediments i tot això, llavors tens com un títol homologat aquí a Catalunya i per això pues, te presentes a Open Days, que és com entrevistes, diguem. Me sona. I les alumnes pues, seleccionen. Open Days és com un infojob, per exemple, o no? Infojobs normalment pot llaure, sí, però normalment, per exemple, en el meu cas... Decidir en anglès. Sí, me faig un lío a vegades. O si vols parlar en anglès, parla. No, sobretot que he vingut no fa temps, sí. És com tinc que processar. Però dic que en el meu cas, com vaig fer el curs en lo de CAE, normalment hi ha com un portal de jobs i ells envien les ofertes. Vale. Bueno, ara mateix tampoc tinc la intenció de treballar de Azafato. Vale. Bueno, t'anava a fer la pregunta aquesta de... O sigui, trobo que és bastant òbvia de què prefereixes, si dedicar-te a Azafato o a l'altre, però suposo que l'altre te tira més, no? Vull dir... Me tira més ara mateix, però és el que dic, o sigui, si la vida me sorprende, estic abierto. Vale. Però, perquè, clar, després, o sigui, una vegada tu acabes una enginyeria i tal, o sigui, no sé si has pensat molt, però tenies pensat dedicar-te a això? Sí, però en un futur, diguem que en 10 anys. Bueno, vale. O sigui que tu prens bastant en calma, no? Sí. Vale. Hòstia. I, bueno, vosaltres teniu alguna pregunta que li volíeu fer? Bueno, vull que es desenvolupi una miqueta més, després ja... O sigui, trobo que te podries introduir una miqueta més sobre el que és tu i a partir d'aquí ja... Jo t'aniria soltant coretes, però jo... poquet a poquet. Bueno, no sé si... Bueno, com sabeu, soc Sada, tinc 23 anys i, bueno, soc de Tortosa, però visc a Londres. Bueno, treballo de modelo i estic també estudiant part-time. Sí, tranquil. Sí, mola sentir-ho això. Damunt té bon accent. Sí. Entonces, yo estoy, estic fent també enginyeria robòtica i estudiant al mateix temps, que és com 50-50 i treballo i també estudio i de modelo. I ara mateix el dia 19 al 24 me presento també. Bueno, soc un dels representants de Mister Espanya. Sí. Soc el representant de Tarragona. D'això te volia parlar, o sigui, ets Mister Internacional Tarragona. Sí, yo soy de la provincia de Tarragona, va per províncies. Ja de Tarragona, de Barcelona, de... I llavors tu ara estàs com a classificat per anar als internacionals... als nacionals d'Espanya. Sí, molt bé. Jo ara soc un dels candidats per a ser el d'Espanya. I com te veus? Bé, de veritat. Sí? Hòstia, molt tranquil, Bueno, jo soc jo, sí. Vale. I als certàmens estos de Mister i això, vas tu a presentar-te o te venen a buscar també tipus... Pot passar de les dues maneres. En el meu cas, jo vaig fer un projecte amb una marca espanyola, realment, que és de cosmètics, això. I, diguem que ens hem fet amics i ells me van comentar lo de Mister, que si volia i això. En el seu moment estava ahí que, bueno, ja ho miraré. Però sí que després és com he preguntat una mica. O sigui, lo de Mister Tarragona també t'ho has trobat, com aquell que diu? O també ho has buscat? Bueno, si fos per el meu compte no seria, no. Vale. O sigui, diguem que si tingués que buscar-me jo, no seria. Vale. Llavors, esta marca me va posar en contacte amb el director del certamen, que és Cres, i en principi era per a representar Barcelona. Però jo al dir-li que era de Tarragona me va dir que Tarragona també. I jo és que no sabia res d'això, no sabia ni siquiera sabia que Tarragona tenia representante i el concurso no tenia ni idea. Ostres. De Tarragona també. I tu llavors, de tots els candidats que hi ha per a Mister Espanya, ets l'únic que té com a arrels africanes? Sí, crec que sí. O arrels d'altres països, ja deixem-ho així? No, que jo sàpiga, sí. Bueno, hi ha un, crec que del de Granada, crec que, no sé si sa mare era holandès o alguna cosa així, no me'n recordo. Ostres. Però sí, soc l'únic que... Però és una mica fort que així, o sigui,
Lo de Modelo, pim pam, Corte Inglés, no sé què. Lo de Mister Tarragona també, pim pam, no sé ni que existia. Enginyer robòtic per una altra banda. Bueno, això sí que m'havia agradat. A més, Ja. I així a Londres estem basant en la idea de voler aprendre més anglès per Sí, a exacte. compaginar lo de azafato de vol. Exacte. I ja et vas quedar allà. Me vaig quedar ahí i ara estic ahí, m'agrada. I de moment estic bé. Però en un futur tampoc tens planejat dir jo, per exemple, quan t'acabis la carrera, dir pues, sí, m'agradaria ser enginyer, però a cert país, o simplement on te caigui. Ara mateix no tinc, diguem, una idea però diguem que si me faig una idea d'on vull Viuries? viure, no és Anglaterra, no m'agrada. El clima i tot això, pues, no és... Si trobessis, per exemple, alguna per aquí prop, Sí, Espanya sí que m'agrada. sí? bueno, abans has dit que Espanya, sí. t'agradava la caloreta, i on te suposo que a Londres no és massa del teu roig. Claro, si va de fet allí, Però trobo que ja tenen més estil que aquí, no? Estil en què sentit? De vestit? Sí, jo he anat alguna vegada perquè mon cosí, per exemple, viu allà i hem anat de visita i tal, però trobo que el tema de les gabardines, no sé, trobo que van més arreglats que aquí, la majoria. Potser sóc un ignorant i no tinc ni idea, que és el més probable, Clar, però... que també no és el mateix la vista de visitant d'anar a passar una setmana que viure. Claro. I a més que tu segur que anaves a Londres. Bueno, claro, sí. Tu si vas a fer Sí, turisme... que Barcelona, sempre tinc la idea de la típica gabardina amb els botonets ja, així, que a mi m'agrada molt el tema este. També és de molt de corporat, o sigui, molt d'oficinistes. Vale. Jo t'anava a dir una cosa, o sigui, tu ara que... Clar, tu te van vindre, diguem que esta carrera cap a model, com aquí que diu, te va vindre perquè algú te va preguntar o li vas cridar l'atenció i te va proposar fer això. Tu ara, quan per exemple vas pel carrer, de tant en tant t'hi fixes en dir a veure si jo fos qui tingués que triar a qui agafaria? No, la veritat En plan, dius, no. este podria Ja. ser... No ho fas... No... Pues no me Ni passa. idea, no? És que soc també una persona que va molt a la seva bola. Sí, Saps? claro. Soc molt tranquil. O sigui, si ara te digues que dels que hi ha aquí a la sala, qui li veus més potencial per a ser modelo? Home, Home, depèn del modelo de què, perquè també és molt àmplia la... Home, jo suposo que per a posar-me en traje segur que no. Però per a Nike, no, tampoc. Però, Home, no sé per què no. Sí. bueno, és que, clar, no ho sé jo. Abans, per exemple, la gent de tatuatges potser no es volia veure, ara depèn qui vol tatuatges sí o sí. Exacte. Clar, jo no entenc ben bé com... És que el perfil varia molt. Abans Bueno. era com Tot més clar, un tio... Sí. Sí, era com un tio flaco, no? Un tio... I després era un tio quadrat, entre comilles, alt i guapet, no? Com que... I ara, pues, és que va canviant molt. Claro. Llavors, Depèn del mercat, sí, tota la raó. Jo te volia tirar una pregunta una mica difícil. no, tira. Sí, perquè vull portar una mica de canya. No tens per què contestar si no vols, però és veritat que dins de la indústria de la moda Sí. hi ha xantatges sexuals per tal d'arribar més a dalt? No dic que No, que tu digues que... no, compte, no. però saps si hi ha hagut casos o si és algo que sol arribar a passar? Hombre, de existir, sí existe. O sea, existe. Sí. I com se diu? Jo personalment a mi no m'ha passat i a mi no me passaria. O sigui, això de tens que fer això per a Claro. sortir jo sí, no el consideraria directament. Claro. Però sí que passa, òbviament, no. O sigui, Saps si passa més en el sector femení que en el masculí? sí, normalment sí, òbviament. Sí, no? Sí. Home, és que si a tu, si a tu 1,93 m, tant de força diuen, pegues una galtada que el gires cadira cap atrás, claro. Sí, és molt diferent. bueno, jodín. I saps si hi ha connexions de començar en modelatge i acabar potser en productes més eròtics, en plan revistes més íntimes o arribar... Sí, jo vaig fora. òbviament, sí que és molt ampli. Te poden... Lo bo és que al final la decisió és depèn de tu mateix. Claro, però això, Te com a poden que tot, oferir. vull dir, això te pot arribar a obrir portes en aquesta tremuntat? Sí, perfectament. Però una cosa és si tu vols fer o no. Inclús ara mateix se te pot presentar una revista, jo què sé, naked, o sea, de desnudo. Sí. I tu ho acceptes o no. Claro. Vale. Que tu pots, bueno, suposo que tot això te deu generar algo d'ingressos, entonces tu pots viure d'això o necessites fer alguna cosa a banda? Home, suposo que depèn de la De l'època. qualitat de la teva vida. Vale. Claro, també. De lo que exigis. De la persona, també, sí, molt bé. O sigui, si t'agraden els Ferraris, la vida, pues, a lo millor no. Te vull dir, en el teu cas pots viure tranquil·lament o necessites un Jo treball? soc una persona senzilla, a veure, a mi sí que... A veure, tinc més idees per a mi mateix, però
Podria estar sense viure, però no és el que jo vull tampoc. Claro. Tinc idees per a mi mateix. Vale. I tons pares, tu tens germans petits potser, no? Sí, tinc dos germans i una Claro, o sigui, tons pares, quan tu els dius, hosti, que m'han dit per a ser modelo, com reaccionen? No, meus pares no estan molt en el tema de model, o sigui, Claro. saben molt poc. I a vegades me pregunten, ¿t'hem vist en esta entrevista? Dic, sí, era per a... o en este periòdic. Jo dic, sí. Bueno, sí. No li fan molt de cas, o sigui, no són molt conscients de... No són molt conscients i tampoc són... a veure com ho dic. No són molt de posar-se, no? Digamos que són Vale, sí, bastant pareguts a mi mateix, que són bastant de... Més senzill tot. Sí, molt bé. Vale. I ton germà no et diu, jo també vull ser com tu, o alguna així. O bueno, la seua. Sí, claro, també. Sí que m'ho diu, però també, per exemple, el que té 16 anys m'havia dit que volia ser bomber. Sí, i l'altre volia ser policia, però crec que ha canviat. Que volia fer... Crec que volia tenir la seva pròpia empresa. No sé que era. Que va canviant també, dins que té 9 anys. Vale. Tots són més petits que tu o hi ha algú Sí, jo soc el més gran. Vale. Home, però entres la referència Sí, de... és un bon referent, és un bon referent. Sí. Hòstia, I algú o alguna d'ells vol tirar també cap al teu món o ningú s'ha interessat com tu? No realment, però per exemple, ma germana sí que m'havia comentat. Sí que... Pots enxufar. Que com ho tindrà que fer, però òbviament li he dit que això no depèn de mi. claro. Bueno, i li dic el que podia fer, si volia. Sí. Vale. És que en el meu càsting, bueno, li dic cosina però no és cosina tampoc, però que també està començant tot això en modelatge de fa uns anys. No li ha passat com a tu, que així d'un dia per l'altre, pap, Corte Inglés, però home, li ha costat 3 anys que li faiguen una entrevista. Bueno, li faiguen un d'allòs al Corte Inglés. I ara crec que treballa per a una marca de sabates, se diu Kangur o alguna cosa així. Kangaroo no. No ho sé, una marca així bastant famosa de sabates, però vull dir que me sorprèn que a ella li hagi costat com a 3 o 4 anys de bueno, revistes una mica poc conegudes o pàgines web poc conegudes i tu cap. Sí, és el que te dic, també varia molt. Sí. Depèn de com sigues tu, com te veuen, què volen ells també. I què fas tu ara, per exemple? Tu has estat aquí un temps Sí, ara estic amb uns pares. i què fas per aquí? No enyores? Veig la família, passejo, veig l'esposa. Sí. Fas turisme. Que enyores de quan no estaves per aquí? Home, els amics sobretot. Sí. Sí, i a vegades passejo pel riu. Que... Los tornejos de futbol sala, perquè, Los bueno... tornejos de futbol sala també. Sí. Però ara mateix fa molt de temps que no jugo a futbol i... Home, però me'n recordo perquè, bueno, ja t'ho he dit quan veníem, alguna temporada vam jugar junts a algun torneig o de rivals. Hòstia, ara que t'imagino sense barba sí que me sona molt. Sí. Pot ser, és que fa molt d'anys que no el veiem. Sí. I em posa un tio, clar, jo també estava creixent en aquella època i No, sí. diuen, tu marques a sala, jo no. un altre canvi. I tot això de la Zapato, o sigui, com és que t'ho vas deixar? No t'acaba de compaginar amb el que estaves fent? No compaginar, però és com... Ara mateix m'agrada més el que estic fent, però per lo que sí que m'agradés o de sobte dic, hòstia, vull fer el Zapato, jo ho faria. Sí que intento ser sincer a mi mateix, no? I si m'agrada alguna cosa intento fer-ho, claro. És que no tindria ningú problema si demà, jo què sé, me coge un cortacircuito i dic, Ja, vaig a sí. fer el Zapato. Tu deixes tot i vaig a fer Hòstia. I no has tingut tan mala experiència així volant? Alguna anècdota? Ja. No, va estar bé, tampoc he estat molt de temps. Bueno, Jo he estat 3 mesos? Mm. No, 3 mesos. Quants vols fas en un dia? O sigui, tu te designaven un cert trajecte o això cau en Sí, cau? lo de Zapato normalment pot ser, o sigui, hi ha com long haul i short haul, Vale. que és com vol llargs i Sí. curtes, no? I pot ser que, si te toquen curtes, pot ser 3 vols en diferents un dia. distints. Sí. O si és de les llargues, normalment el que és que voles al destí i dormes ahí normalment, te quedes un dia i al dia següent voles cap a... Vale. I tu què diries que fa més, a part de servir a la gent un Zapato? Perquè molta gent diu, hòstia, és que només estan servint a la gent a l'avió, no sé què. Home, servir no és més malo, però... Ja, però vull dir, a part d'això... Estan per la seguretat també, si passa algo. A ver, que no te puedes en el papel, ¿no? En plan, si no pasa res, tú estás tranquilo y no pasa res. Pero cuando pasa, la cosa cambia, ¿no? Es como que tinc que fer. Sí.
Però entonces, suposo que el tema de fer turisme, per exemple, jo què sé, fas un vol de Barcelona a França, per exemple. Turisme no podràs fer-ne, no, per allà? O sí que et dona temps de fer turisme? A mi jo no he fet turisme, però a lo millor algú sí li dona, però a mi personalment no. Vale, o sigui, els dies que te quedes a dormir realment és arribes de nit, te quedes a dormir i al matí marxes, no? Sí, però és com tens unes hores mínimes de descans, que són obligatori. Llavors és com, aquestes hores són per a dormir, perquè tu després tens que estar bé per a fer el teu treball. Llavors tens temps, però ells saben el temps que tu necessites. Vale, t'ho ajusten molt per a... No molt, però t'ajusten, o sigui, el que necessites del Londres. Vale. Entonces, claro, és o dormir o anar a fer turisme aquella... Sí, al final tu estàs treballant també, o sigui, no pots dir vaig a fer turisme i no dormo, no. Demà, pues, vaig a fer. Claro. O sigui, anar d'empalmada a Azafato o anar després d'una festa, això és impensable, no? A més, de poder fer-ho ho pots fer, després el que passi que ja... Claro. Sí. Vale. I tu que ara estàs vivint molt, perquè clar, tu vas néixer aquí a Tortosa, que és No, ciutat... vaig néixer a Segur. Ah, vale. On? Segur. Segur, vale. Sí. Però a quina edat vas vindre aquí? 6? Vale, però diguem que tu te vas desenvolupar molt en petita ciutat, com aquell que diu. I ara de cop estàs tot el rato viatjant de Barcelona a Anglaterra, no? Que també... Però tu ara mateix que has tornat aquí, què t'agrada més? La gran ciutat o més una ciutat així? No, a mi m'agrada, Tortosa no me desagrada, però per exemple la platja m'encanta, o sigui, puc passar tot el dia tirat a la platja. I si tingués platja, per exemple, perfecte. Però sí que si tingués que triar m'agrada algo petit, que ho tingui tot, o normal, que ho tingui tot. Per exemple, tu preferiries un Sant Carlos a Barcelona, diguem? No diria tampoc, però sí que preferiria un Barcelona a un Londres, per exemple, que és bastant més gran. O un Barcelona, un Nova York o alguna cosa així. Vale. I a Londres te vas quedar a estudiar? O sigui, tu tenies pensat en estudiar allà de principi? No. O va ser perquè allà tenies feina, qualsevol cosa i et vas quedar allà... Sí, tenia feina i m'anava bé. I el que va passar és que jo estava a Londres i vaig conèixer a la meva exnòvia. El micro, per exemple. Sí. Sí, bueno, exnòvia. I mos vam... Perdona, pero vas a hablar castellano. Sí, tranquilo, como tú. O sea, nos hemos mudado juntos a Cardiff, porque ella era de Cardiff. Y entonces, después de un tiempo, por lo que sea, la cosa no funcionó. Y entonces nos separamos. Yo en Cardiff ya estaba bien. Y la idea de estudiar no se me había ocurrido en este tiempo, ¿no? Precisamente. Pero luego es como estaba solo y una oportunidad. Sí. I havent estudiat aquí, o sigui, l'institut i això, llavors allà vas tindre algun problema a l'hora de ficar-te a estudiar a la universitat? No, l'únic que tens que fer és passar un examen d'idioma, d'anglès, i després pues, un examen també depèn de lo que vulguis fer, depèn de lo que tingues. Tens que fer un examen per a veure que tens el nivell per a fer-lo, no? Perquè tu el nivell d'anglès que vas partir des d'aquí, des de Catalunya, com aquell que diu, com era? Jo vaig acabar un B1 de Cambridge i després un first. I després vaig començar un B2 en una mica a l'Escola Oficial d'Idiomes. I no l'he acabat. I quan estava en el curs més a mitjans vaig anar cap a l'anglès. I clar, tu, de quan vas arribar a Londres i vas decidir vaig a estudiar una carrera per en anglès, quant de temps va passar? Claro, perquè... Un any més o sigui. Vale, o sigui que tu vas estar... Clar, és que jo me veig anant... Home, l'anglès encara tira perquè, bueno, és l'idioma que més se pot sentir això, però, clar, dic, hòstia, te mudes a un país que fa un idioma diferent i allí vols fer una carrera. I damunt... Enginyeria. Sí, que... Bueno, jo trobo que ha de ser complicat. No realment, o sigui, a part si a tu t'agrada, no sé, és molt més fàcil després. Si t'agrada. També enginyeria, doncs, signes i això, no? Són internacionals en part. Són internacionals, però a part és com... Si t'agrada l'anglès i vols aprendre, crec que ràpid, ho pots. Perquè les mesures són diferents aquí, en plan, ells no van potser en centímetres, van en peus? No, sí, van en fets, sí. Vale. Pues aquí a Espanya mos caguem en la estampa de que vam inventar los peus i tot això, perquè... No, és veritat, que ho podem fer igual, Sí.
perquè bueno, jo també estudio en enginyeria i tot el tema de fluids, tot està en libres, pies, tot això. Sí, sí, i sempre ho hem de passar a l'internacional i és... Als Estats Units les inches no són? Bueno, clar, no sé si és diferent dels Estats Units les mesures. Bueno, no ho sé. Ara mateix no ho tinc clar, però crec que ho tenen igual que... Normalment, per exemple, si tu compres un pantaló, crec que està a UK, Mèxico, que és d'Espanya, i no sé, crec que USA també està. I Japan també, no? Em penso, o JS o alguna cosa així, que crec que és la talla... Sí, Japan, sí, molt Japan. Que vaig tenir un problema en unes prendes que em vaig comprar per internet i em vaig fixar molt en la talla per internet. Bueno, que jo també vaig comprar, bueno, quan compres a un distribuïdor xino, les talles te diuen tal, però després quan t'ho poses veus que et va petit perquè ahir com són més xocotets, els orientals són més xocotets, i vaig veure una cosa i mare, no entrava. Als Estats Units passa al revés. Als Estats Units passa al revés. Compres una M i te va... però bueno. Bueno, jo volia passar un moment a l'iPad perquè bueno, vaig trobar tu, si vols que l'ensenyéssim, si no tens cap problema. Perquè clar, o sigui, hem estat tot parlant de tot això i no m'han ensenyat cap foto d'això. Està a l'Instagram, però també tenen la pàgina. Jo tinc que fer un vídeo de presentació demà. Vale. Bueno, aquí, jo primer ensenyo si les fotos i, bueno, com podeu veure ja he sortit. El que jo la marca aquesta no la coneixia, bueno, la revista ja, és de l'OE. No la coneixia. És d'aquí espanyola? Sí, és espanyola. Vale. I això t'ho volia preguntar, o sigui, lo concurs, diguem, de Mister Espanya, això s'acaba pronta, no, me penso? Això dura una setmana, més o menys. I quan comença això? Del 19 d'este mes, o sigui, del diumenge fins al dia 25. I es fa lo Mister i lo Miss, és que estarem tots junts. O sigui que quan això estigui penjat, tu ja seràs o no Mister Espanya. Sí. Si fem una porra? Fem una porra? Hòstia! Tu com te veus dins de la candidatura que hi ha? Com te veus? Me veig bé. Sí? Sí, podríem dir que... Ho ha dit confiat, això és que... No, sí, jo me veig bé, però tampoc sé... No puc influir en els altres, no, o sigui, sé el que puc fer jo. Jo estic bé. És que també ha de ser una mica contradictori, no? Perquè al final és molt subjectiu, els jutges que voten... Sí, és molt subjectiu, però està com dividit en diferents parts. Per exemple, hi ha una que és de top model, que és de desfilar i això, en tratge. I hi ha una part també que és de body, que és de desfilar també per en banyador. I hi ha una part d'entrevista personal, que hi ha com els jutges, diferents tipus de persones que se mouen en diferents ambients. Per exemple, un d'ells pot ser dissenyador, un d'ells pot ser, jo què sé, periodista. Sí, i es fa, o sigui, és com una entrevista personal i te poden preguntar el que vulguin i veuen com te desenvolupes també. Està bé. Llavors és com, no és, entre comilles, que no és només que veuen un tio i diguen que estàs guapo, si estàs tal o estàs tal. Si voleu dir-ho aquí o si teniu alguna cosa. Tu me'l volies preguntar alguna cosa? Sí, això. Sobre el pèl... Bueno, sí, tot això. Bueno, primer, sí, perdona. Què t'ha semblat? O sigui, la primera impressió quan has arribat, què t'ha semblat? Home! No, bé... El gueto! No, com t'havia dit, m'agraden les coses senzilles. A part, me pareix molt interessant que... Soc emprendedor, no? Que, digamos, o sea, m'agrada molt veure una persona que, digamos, que té idees i... Sí, més, a vegades parlem en ells que aquí en la zona on vivim és algo que és molt difícil. Perquè, en part, justificat perquè hi ha poques oportunitats. Però no vol dir que en 4 amics, 4 coses que tingues, pugues muntar o que, ei, si vols més avant no tires. No, a poc, és que no comença així, no? Però a pico i pala. Sí. Nosaltres vam començar al març i, clar, ara estem a juliol i hem començat a muntar tot això. Però, bueno, com ja pots veure... Poc a poc. Bueno, sí. A veure. Ho hem muntat en un mes, això, tot el panorama este. Però un treball, una locura. Els que ens vienen des de la càmera, bueno, no veuen tot... va, és aquella... Gràcies, no veuen tot el lío que hi ha allà, però ell està bé, no... Bueno, que és... Ha tingut que saltar pels cables. Que no és cap plató així, saps? Tipo almacén i ja està. Vull dir, fem el que podem en Nova York. No, ja t'he dit que està bé. Hi ha hagut, això, mira, la zona de confort, hi ha hagut algun moment en què t'hagués sentit realment incòmode en algo que hagués fet de nou? Vull dir, per exemple, quan vas arribar a Londres, per exemple, va ser incòmode o alguna cosa que hagués fet així? No incòmode, però a veure, ara sí que
estic aprenent a ser pacient, no? Però soc una persona que si intento fer algo, o sigui, per exemple, parlo amb tu i no m'entens, no tindria molt de paciència, no? En plan, en l'idioma sí que potser... Per exemple, jo estava fent un B2, però al principi l'accent anglès és bastant diferent a lo que tu pots aprendre, no? Llavors, o sigui, tu pots tindre un B1 o un B2, per exemple, i anar i parles en un anglès, o sigui, native speaker, i te costa molt entendre. Llavors, a vegades. Sí, a mi el que em passa que jo entenc quasi tot, a l'hora d'articular les paraules. És això, a tu el que t'ha donat molt, trobo, això de viure fora és la pràctica, diguem-lo, l'anglès parlat, que és potser el més important. Sí. Perquè molta teoria, però després depèn com... Sí, molt bé. Pues si no la practiques, com si nada. Aquí se fa molt poc hincapié en el tema de l'espeaking. Sí, és veritat, en plan gramàtica sí que... Sí. Speaking és molt... Sí, jo per exemple, l'any passat m'he de treure l'Advanced, però ara si me posa a parlar amb algú, tindríem que anar rodant, perquè jo al principi, no sé. A veure, també, trobo que depèn la pressió que et poses damunt, si és que no he practicat no sé què, encara et surten menys les coses. Si intentes que sigui fluid, que bueno, això també depèn com estigues, sí que... Però sí, ni punt de comparació, el que pugui escoltar, el que pugui dir jo. Jo no tinc ni Advance, ni Cat, ni PES, ni res. O sigui, miro molt de YouTube, m'intento obligar a posar-me YouTubes en anglès, saps? Per a practicar, però és que és el que diu ell, o sigui, tema de listening ho porto prou bé, però tema de speaking és que... Yes, I want to no sé què és, sí. És poc a poc, aunque no et donis compte, estàs progressant. Clar, també el que passa, i trobo que li passa a molta gent quan parla anglès, és que quan parlen anglès veuen que no és un accent massa bo i t'entra com a vergonya. No, però t'entra vergonya perquè tothom se te'n fot a la cara quan intenta... Escolta'm, però jo quan a vegades intento parlar tot sol a casa, dic, és que què foto? Pareixo tonto, saps? Perquè dius, no sona fluid, no sona en accent. Ja. Però això és al principi també, després ja tu te soltes. És com si era un català que quan parlem castellà se mos nota que som catalans i intenta imitar l'accent andalús. En plan, sones raret. Bueno, però... No sé, el castellà... Bueno... No res. No sé. Jo trobo que és diferent. Home, jo trobo que és millor parlar l'anglès en un accent de merda, però almenys parlar-lo i que tant la gent t'entengui. Sí, és que l'accent tampoc. Que no callar-te i estar allí. No sé què és, no tinc res. No sé, suposo que tu quan vas començar també tenies un accent... Hombre, qualsevol persona. Ara mateix segur que tinc el meu accent, però... Claro. O sigui, no és dolent el teu accent. Però també depèn de quin idioma vens d'aprendre, per exemple. Sí, molt bé, això fa molt. Perquè jo trobo que, per exemple, el francès i l'anglès tenen com una sonoritat bastant pareguda. Bueno, no ho sé, O los africans en los... Bueno, jo què sé. Lo que és lo marroquí i llengües més africanes, en lo francès l'accentuació va molt bé. El francès i l'africà sí, però després d'anglès a francès sí que canvia també molt. Inclús els francesos tenen accent també quan parlen anglès. Tinc amics que quan parlen a vegades. Home, jo he arribat a saber de quina nacionalitat és algú, depèn com parla anglès. Els que són d'Orient, tipus Pakistan o això, o Índies, crec que se'ls nota un munt. Sí. Ahir n'han d'haver un munt, no, per Inglaterra, d'esta gent? Sí, sobretot Pakistan. Pues se nota un munt i els espanyols també. Els espanyols moltíssim. A Bristol sí que hi ha bastants espanyols. Els amics allà. Cardiff és un barri? És que... No, Cardiff és la capital de... sí. De Gales. Vale, que està cap a l'esquerra de... Sí, més al costat de la platja. Vale. Bueno, platja. Sí, bueno. Sí. I per allí està Newton Abbot també? Te sona? Newton Abbot? Newton? Abbot. En dos B altes. Bueno, no ho sé. B altes o B normal? Bueno, o sigui, la B alta. Sí. Newton Abbot. Que està més cap a la dreta. Sí. Vale. Newton és que jo vaig estar per allà. Sí. Sí que està lluny de mi, però sí. Gales potser és una regió més de campo, diguem? O no té per què? Sí que hi ha terreny, però no de camp exactament. Però sí que és obert, no és com Londres, en plan. Vale, tan aglomerat, no? Sí, aglomerat molt bé. Bueno, és obert. La típica casa en jardinet i... bueno... Sí, bastant. Vale. Pues has d'estar prou tranquil, no? Ja, vull dir, no... Està bé, sí, perquè és una ciutat gran, però ho tens tot. Però tu vius en unifamiliar d'estes o és més pis, apartament? Sí, jo estava en un pis, però ara mateix tinc una casa d'una habitació. Vale. Una casa d'una habitació? Sí. En plan minimalista o algo o no? No, o sigui, entres i... És una casa així, que és d'un pis,
Vale. I hi ha una habitació, un lavabo i tot a baix així. Més tranquil que ningú allí, no? Està bé, la veritat. Sí. O sigui, ara sí que he estat compartint, però m'agrada molt més viure sol. Ara tinc un espai. Sí. Jo m'he de provar això de viure sol. O sigui, ara estic estudiant i estic amb 3 persones més, però tinc la intenció d'acabar i, per exemple, posar-me a viure a Barcelona. No sé si tot sol o una altra persona, però m'agradaria també provar això de... No sé. A mi personalment sí, m'agrada tindre el meu espai. Sí. En el coronavirus, tu has estudiat a distància a Anglaterra o has anat igualment a la facultat? No, o sigui, per exemple, no estaven tan restrictius, però sí que, diguem, hi ha confinament però bastant flexible, diguem. No. O sigui, jo veia que la gent sortia a fer esport. Sí, molt bé, sortir a fer esport, inclús a passejar, sobretot a Cardiff on estic jo. Sí que, per exemple, quan estava el boom de coronavirus, en plan, coronavirus, sí que hi havia, per exemple, policies al carrer dient a la gent si tens que anar a casa, tal. Però ara ja no, o sigui, ara és com... Ja s'aconseix que te quedes a casa, però no et diuen res. Sí. O sigui que en teoria, si no passa res, este curs que ve, normal. Sí. És que a nosaltres, bueno, tu també em penso, a nosaltres com que ens han plantejat la possibilitat de que el primer semestre sigui semipresencial o setmana sí, setmana no, i clar, dic, no sé si en cas de que confinessen o que no se tingui que anar a la facultat, estudiaries des d'aquí? Des de casa. Però des de casa aquí a Tortosa? No, a Cardiff. A Cardiff. Sí. Vale. O sigui, bueno, aneu per quadrimestres allà també, no? O si feu... Depèn de lo que faigues, però en este cas sí, en la educació. Entonces este quadrimestre que vas acabar, lo vas acabar presencial, entenc? Sí, però per exemple, no exactament, però aproximadament, crec que 3 mesos abans del confinament, jo vaig vindre a Tortosa per estar a la meva família, crec que una setmana, i quan vaig tornar ja estava el boom, ja estava confinat. Vale. Exactament. Vale, entonces vas haver-lo d'acabar per ordenador. Sí, molt bé. Vale, pues sobretot m'envien així. I l'AutoCAD, que no fa molt però sí que estic fent com... no curs, però d'AutoCAD en 3D. No sé si tu vosaltres utilitzeu. Càtia potser. No, AutoCAD. Sí, l'AutoCAD. Sí. Jo toco el SolidWorks. Si et sona. Bueno, sí. I no utilitzeu bueno, no, suposo que no. No. Què feies, aeronàutic? No, mecànica. Mecànica. Volia fer jo volia fer aeronàutica, però per nota no vaig poder entrar. Entonces he fet mecànica, que bueno, és una mica paregut i això. I fem servir el programa SolidWorks. SolidWorks i Càtia, no sé si et sona. El Càtia sí que he vist utilitzant, però nosaltres, jo mateix, ara mateix no. L'AutoCAD, vale. No utilitzo l'AutoCAD. Bueno, no, l'AutoCAD és preferència personal. Vale. És de disseny. Vale. Bueno, claro, suposo que si fas robòtica, bueno, no sé, feu molt de disseny allà a robòtica? Sí que fem dissenys, però bastant és com molt de control numèric també. Vale. Sí que fem dissenys, sí. Control d'automatització i tot això. Vale. Pues, bueno, me diuen que ja va ser hora d'acabar això. Si tu volies preguntar-nos alguna cosa o volies dir-nos alguna cosa... Per algun tema, el que tu vulguis. Així com a... No tema, però si no sabeu, suposo que hi ha molta gent no sap molt del món del certamen, no? Però, bueno, jo mateix no sabia res, però sí que ara m'estic informant. I canvia molt, no?, quan ja t'estàs informat i saps alguna cosa, diguem que és com ho veus des d'una altra perspectiva. Ara mateix tu segurament si te pregunten què és Mr. Espanya, què diries? Hòstia, que cabrón! Pues diria que... El más bueno error d'Espanya. Bueno, la persona... És que, clar, jo ho comparo en lo de Miss Espanya, suposo que és lo mateix, no? Però en pitjor, clar. Sí. I què és un Miss Espanya? Pues jo diria que és la persona que s'ha votat més guapa o... Bueno, considerada més atractiva o el que sigui. Sí. Físicament i estèticament de cara i tot. Jo diria que és això. Estèticament, ja. Però segurament tenen només al cap algú guapo, o sigui, atractiu simplement, però... Òbviament va, sí, és molt més que això, no? Vale. És després com te desenvolupes també, sobretot l'entrevista personal, com te veuen a tu. Perquè a vegades pot ser molt guapo, però després no. Vale. Hòstia, o sigui, ha passat això alguna vegada, que una persona pot ser la més atractiva de cara d'aquella temporada i per personalitat una cagada? Sí, o sigui, per exemple, bueno, no, sona mal, però per exemple, la promoció anterior va guanyar una persona que jo personalment, si tingués que triar algú,
és que no entraria ni en els 20 primers, per exemple, per a mi, però òbviament és subjectiu, no? Potser per a tu és... Però això és una mica raro perquè quan realment volen valorar l'actitud o el caràcter d'una persona, o sigui, valoren com se desenvolupa o les idees que té, perquè una persona pot ser... Claro, sí que hi ha coses com valors fonamentals, els valors humans, com aquell que diu fonamentals, ningú els pot negar, però hi ha temes potser més polèmics que una persona se pot dedicar cap a un costat i una cap a un altre. Això ho tenen en compte o és més que res com ho articulen i com se desenvolupen? És que seria molt senzill. Tu pots parlar amb mi ara mateix i segurament tens una idea sobre mi. I ara, no sé, podries parlar amb ell i tindràs una altra... I si tingués que triar, jo crec que ho tinc. Depèn de per a què ho tindries clar. Però vull dir, els jutges te voten en funció si correlacioneu molt bé en quant a gustos o si, tot i estar en diferents opinions, sabeu tindre un debat bastant interessant respecte... No, si és més a gust, no? Per exemple, potser a tu te pareix algú alt, potser ell vol algú que estigui quadrat, potser ell vol algú que tingui una personalitat molt... Vale. O sigui, potser tu vols algú diferent. O sigui, en part és sort de que tu siguis Mister Espanya, perquè depèn del jurat, del que li agradi, que llavors. Home, sort no ho diria, però sí que és veritat que potser tu te ho mereixes o no mereixes has treballat més, però tu diguem que vals més que un altre i l'altre guanya perfectament. Perquè diuen, però és més alt, m'agrada més. Clar, o sigui, potser hi ha certs valors que per a ells pesen més i al final t'acaben perjudicant a tu. Sí, exacte. Però el bo és que a l'haver diferents jutges és com no és una opinió o dos. Claro. Que és el problema de que sigui subjectiu, que jo puc tenir, és el que has dit tu, jo puc tenir una idea sobre tu i... Claro. Hosti, entonces és una mica complicat. I és el que te dic, potser a tu atractiu te pareix per una persona a l'altura o jo què sé, o mira, o jo què sé, o els ulls o... Claro. Vale. Llavors... Hi ha algun consell que vulguis donar a la gent que et vulgui fer diguem, rival per l'any que ve, de Mister Espanya o Mister Tarragona, vaja? Potser em presento jo, No, per què no? Però és un consell de com fer-ho o un consell de... De com començar tot això. Sí, com començar o en quina actitud agafar-ho. És que normalment, te dic com començar, per exemple, si tu estàs bé, ets actiu als xarxes socials, normalment, jo per exemple no soc, però he tingut sort que ha passat com ha passat, però normalment si tu ets actiu i és com llames l'atenció a este i va com... És com... És que ara... Mira, m'he bloqueat de l'idioma. Si vols en castellà, va. Sí, tranquil. En castellà o que sigui. En anglès, va, en anglès. No, tampoco me viene. No es como, o sea, va de un hilo a otro, ¿no? En plan de... Como un puzzle, ¿no? En plan de pa. Yo conozco a este y este te conoce a ti. Vale. Y así te va. Es llegar cables en parte. Sí, muy bien. Sí. Y a lo mejor te abre y te dice, ¿quieres ser tú? Al final és com funciona... Moltes coses d'esta vida, sí. Hi ha molts esportistes, però potser un que no és tan bo, però té més contactes, té més facilitat per arribar a dalt, que no pas un, sí. I un també que, per exemple, Messi Cristiano. Jo soc del Madrid, però Messi és millor que Cristiano, però Cristiano sí que potser és molt més conegut. Ben més, com si diguéssim el seu caràcter, el seu carisma, sí. Ell podria, o sigui, ell quasi és una marca, no? Sí, molt bé. Llavors després és com, no és tot el que sàpigues fer, és com què fas. Com de sàpigues vendre, també. Vale. Entonces seria això, no? O sigui, el teu consell seria, pues, donar-te a conèixer i... Vale. I ser tu mateix. Ser tu mateix és molt important. I prendre un calç. També. Això és un consell que intentaré agafar. Sí, el món no s'acaba, la veritat, això està. Vale. Perfecte. Pues bueno, per la nostra banda ja estaria. Moltes gràcies per haver vingut. I no res, pues esperem el pròxim diumenge a la mateixa hora. I bueno, tindreu més invitats, ja vos anirem dient i descobrint per Instagram. Si teniu alguna suggerència o alguna aportació, preguntes o temes que volguéssiu que tractéssim, mos feu arribar per Instagram, com sempre, i per la meva part ja està. Moltes gràcies per veure-nos i fins la pròxima.